Només manifestar el sentit del nostre vot respecte a l'expedient i respecte a les esmenes que s'han anat presentant. Com vostès saben, al gener es va presentar el Pla Estratègic de Subvencions, en el qual el grup d'Esquerra va presentar 15 propostes, 15 aportacions, que el que feien era pràcticament plantejar un pla estratègic nou o diferent. En aquestes propostes nosaltres demanàvem més recursos, més línies, més participació, perquè enteníem que el que són les subvencions s'havia de treballar en els consells sectorials, en el Consell de la Ciutat, i una reducció de la burocràcia. En aquests moments, totes aquestes bases que es presenten ara, com deia la companya Vergés, tardanament, ens sembla que són un copiar i enganxar de les bases de subvencions que han anat fent en els darrers anys, per tant, no són una proposta transformadora en les que hi havia, i que el concepte aquest de transversalitat en molts casos el que farà és anar a pitjor de les bases que teníem anteriorment. I en alguns casos també, pel que fa a les bases, aquests canvis el que també provocaran és que, per exemple, que entitats de nova creació, s'ha ficat un límit que les entitats han de tindre com a mínim una vigència d'un any, tampoc no puguin optar a cap tipus de subvenció. En tot cas, la nostra proposta, aprofitem aquest temps, era aprofitar per incrementar línies. Us ficaré exemples. Demanàvem 8 línies en l'àmbit del medi ambient, entre elles la custòdia dels horts urbans, el foment del reciclatge tan important en aquesta ciutat, o pels productors de l'horta. 6 línies en l'àmbit de participació, 10 en l'àmbit de cultura, una d'específica per l'àmbit de la cultura popular, ara que veig els companys de la Cultural Cap Pont asseguts també en aquest saló de plens, residències d'artistes o recerca de la història local. 6 línies en l'àmbit de l'esport, fomentant també l'esport individual i garantint que totes les entitats esportives tinguessin un finançament basal. Però també demanàvem línies de subvenció que en aquests moments l'Ajuntament de Lleida mai s'ha plantejat de subvencionar, com és, per exemple, el benestar animal, el lleure educatiu, la mobilitat, l'accessibilitat, la millora dels edificis amb ajudes d'accessibilitat o el manteniment de façanes per embellir la nostra ciutat. Així mateix, també defensàvem que més enllà d'aquestes subvencions havia d'haver convenis plurianuals perquè en dèiem entitats estratègiques, aquelles entitats arrelades a les ciutats que porten més de 25 anys d'història i que requereixen tenir un finançament basal per projectes que van més enllà de l'any natural. I per últim, els demanàvem revisar els processos burocràtics. Entenem que a dia d'avui, i tal com va la tecnologia, ha de ser pràcticament molt fàcil que aquelles entitats que cada any concorren a les línies de subvencions pràcticament trobessin el formulari predefinit i que només haguessin d'omplir les caselles, per exemple, de l'import del projecte com a tal. És a dir, anar avançant en temes de desburocratització. Per tot això, nosaltres el que farem és una abstenció, com va fer amb el Pla Estratègic de Subvencions, perquè el que presentem precisament és un projecte completament alternatiu, que entenem que en aquests moments no hi és, però tampoc no podem deixar la ciutat sense cap subvenció ni les entitats sense cap subvenció. En tot cas, el tenen públic i transparent en la nostra web i ens comprometem a executar-lo quan tornem a governar aquesta ciutat. Sobre les esmenes, nosaltres votarem a favor de les esmenes del Comú de Lleida, en contra de les esmenes de Vox i abstenció a les del Govern i les de Junts, així com l'abstenció en el document final. Gràcies, senyora Freixenet.